Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Com ja és tradició a Sant Andreu de la Barca, el Centre Cultural Andaluz celebrarà la seva romeria aquest proper cap de setmana, 8 i 9 de juny. La celebració començarà dissabte, dia 8, amb una ofrena floral i la lectura del pregó, enguany, a càrrec del regidor de Cultura Luis Felipe Nieto. Aquest pregó es llegirà a l'ermita del Palau a 8:45 del vespre. I diumenge la romeria començarà el seu peregrinatge a les 10 del matí des de la plaça Anselm Clavé i acabarà el seu recorregut en un dinar de germanor a l'esplanada de l'ermita del Palau.